Bon dia! Comencem aquest 2024 amb novetats importants. El tió i el rei s'han portat molt bé i els aficionats a la genealogia estem d'enhorabona. Poc abans de Nadal, l'Arxiu Capitular de la Catedral de Barcelona va publicar en línia el Fons d'Esposalles, un conjunt documental únic i de gran importància no només per la genealogia, sinó també per la història i la demografia. I què són això de les esposalles? Doncs al segle XV, per tal de contribuir a la construcció i manteniment de la catedral, es va establir una espècie de taxa o d'impost que havien de pagar totes les parelles que es volguessin casar en qualsevol parròquia de la diòcesi de Barcelona. Així, abans de passar per la vicaria, els nuvis havien de passar per caixa. L'import d'aquesta taxa variava segons la posició social dels nuvis. Aquí tenim, per exemple, els imports que es pagaven a principis del segle XVIII. Això és el 1717-19. Veiem, per exemple, que l'alta noblesa pagava fins a 24 lliures, la baixa noblesa, els ciutadans honrats, els mercaders, botiguers, fins a arribar a pagesos i menestrals, a qui els corresponia pagar una taxa de 8 sous. Cadascú pagava segons la condició social, excepte els pobres de solemnitat, que obtenien la llicència amore Dei, és a dir, per amor de Déu. Que siguis pobre com una rata no vol dir que no et puguis casar. Són, per tant, llibres comptables, però que contenen informació interessant des del punt de vista genealògic. I en un país on hi ha hagut una destrucció tan bèstia de documentació, sobretot a nivell parroquial, doncs és un autèntic tresor. A més d'aquest import de la taxa, que ens donaria la posició socioeconòmica, tenim el nom dels nuvis i la parròquia on es celebra aquest casament. I, segons l'època, a més, ens pot donar altra informació, com per exemple el nom dels pares. Però, com sempre passa, com més retrocedim en el temps, menys informació tenim. Al capdavall, com he dit, són llibres fonamentalment comptables i no es van pensar per tenir un registre dels matrimonis ni perquè nosaltres, el 2024, fem recerca sobre la nostra família. Malgrat la seva importància i utilitat per la genealogia, cal que ho tinguem sempre present. El més impressionant d'aquest fons és l'abast cronològic que ocupa. Com he dit, aquest registre comença al segle XV, el 1451, i s'allarga fins al 1905. Amb algun buit entremig estem parlant de més de 400 anys. També és interessant parlar de l'abast geogràfic. Actualment, el Bisbat de Barcelona ocupa el que seria la ciutat de Barcelona, la resta de poblacions de la comarca, alguna població del Baix Llobregat i la meitat del Maresme fins a Caldes d'Estrac aproximadament. Però això és així des del 2004, quan el papa Joan Pau II va dividir la diòcesi i va crear els bisbats de Sant Feliu de Llobregat i de Terrassa. Pel període que ens interessa, la diòcesi ocupava el territori que ocupen aquests 3 bisbats actuals, és a dir, des del Penedès i el Garraf pel sud-oest fins al Vallès pel nord-est. A nivell territorial, la conservació d'aquests registres també és desigual. El bisbat de Barcelona estava dividit en diferents regions. La ciutat de Barcelona i el seu oficialat per una banda, que geogràficament correspon a la comarca del Barcelonès, i part de les comarques del Baix Llobregat, el Vallès Occidental i el Maresme. I els 3 deganats foranis, el del Vallès, corresponent avui dia al Vallès Oriental i una part del Vallès Occidental, el deganat del Penedès, corresponent a l'Alt Penedès, el Baix Penedès i el Garraf, i el deganat de Piera, que abastaria les parròquies al voltant d'aquesta població de la Noia, pertanyents també a les comarques del Bages, el Vallès Occidental, el Baix Llobregat i l'Alt Penedès. Mentre els llibres de Barcelona i l'oficialat s'han conservat pràcticament tots des de 1480, hi ha buits importants pel que fa als altres 3 deganats foranis. I també hem de tenir en compte que en 400 anys les fronteres administratives poden haver canviat, així que haurem d'esbrinar a quina jurisdicció pertanyia la parròquia que ens interessa o si hi ha hagut algun canvi important. A la descripció us deixo enllaços i bibliografia per si voleu saber-ne més. L'única pega d'aquesta notícia que li trobo és que potser estàvem massa ben acostumats. M'explico. Si no vaig errat, la digitalització d'aquest fons va lligada a un projecte de la Universitat Autònoma de Barcelona, el Centre d'Estudis Demogràfics i el Centre de Visió per Computador, que va tenir com a resultat una base de dades amb tots aquests registres. I quan tens una base de dades digital és molt més fàcil fer una consulta. La darrera vegada que vaig visitar l'arxiu de forma presencial va ser abans de la pandèmia, el 2018 o 2019, i la manera de procedir era la següent. Tu anaves a l'arxiu i allà hi havia un ordinador amb un aplicatiu en el qual tu hi podies entrar el nom del nuvi, de la núvia i un rang de dates i l'ordinador et retornava una llista amb les possibles coincidències. Amb totes les limitacions que pogués tenir l'aplicatiu, com per exemple haver d'introduir el nom de forma exacta o anar provant diferents variants,
Això t'accelerava i et facilitava moltíssim el procés. Sí que és cert que aquests llibres digitalitzats tenen uns índexs en el qual tu pots buscar el cognom i si treballes amb un cognom poc freqüent d'una lletra poc freqüent, per exemple, algun cognom que comença per la lletra N o O, doncs és relativament fàcil poder treballar. Però, en canvi, potser hauràs de dedicar una tarda sencera a buscar un roca entre tots els cognoms que comencen per la lletra R en un lapse de 10 anys. I ja no parlem de trobar branques col·laterals en aquestes condicions, a banda que només estan ordenades segons el cognom del marit. Desconec si hi ha plans per fer pública aquesta base de dades o per donar accés al cercador, tot i que em consta que s'estan fent esforços en aquest sentit. De totes maneres, una alternativa que se m'acudeix és que la comunitat de genealogistes es coordini i faci un buidatge d'aquests 250 llibres aproximadament, que sí, que no és poca cosa, són més de 500.000 d'entrades i seria fer manualment la feina que un ordinador ja ha fet. Però bé, aquí deixo la idea. Deixant de banda això, el fet que s'hagi posat a disposició un fons com aquest, de consulta gratuïta i oberta al públic, és per celebrar-ho i agrair-ho, i cal valorar l'esforç tant econòmic com humà que ha suposat. El Fons d'Esposalles de Barcelona s'uneix així a d'altres fons digitalitzats que podem consultar des de casa, com per exemple els arxius en línia del Bisbat de Girona o de Tarragona, entre molts d'altres. Poder fer consultes de forma remota i des de casa ens estalvia haver-nos de desplaçar un arxiu que potser està molt lluny, o que té un aforament limitat, o que l'horari és incompatible amb l'horari laboral de la majoria dels que treballem i que, com diu un amic meu, fa que la genealogia sigui molt sovint una afició de jubilats. Bromes a banda, el cert és que ens estalvia haver de demanar un dia de festa a la feina i poder dedicar un diumenge a la tarda a la nostra afició sense molestar ningú. Però el més important és que disminueix enormement el desgast que suposa manipular uns llibres que tenen molts anys i que clarament han vist dies millors. Així que moltes gràcies als que ho heu fet possible i als arxivers i tècnics que cada dia feu possible la conservació, l'accés i la difusió de la nostra història. Gràcies també als que heu arribat fins aquí. Si us agrada la temàtica i el contingut del canal, us hi podeu subscriure per estar al cas de les novetats i ens veiem en el proper vídeo. Fins aviat!